una de les coses que l'amic Albert Manent, que havia estat antic director general de Difusió Cultural del Departament de Cultura, i en aquell 2000 es trobava a Palau treballant, doncs, orientant el president Pujol en temes culturals i diversos, i també religiosos, em va suggerir i reprendre una vella idea que ell havia tingut, que era de fer una exposició de llibre religiós a Roma. De llibre religiós al llarg del segle XX, editat en llengua catalana. Aquesta era la idea. Ho vam veure una mica complicat, perquè, esclar, a Roma ni era l'època, doncs, brillant, on hi teníem eclesiàstics insignes, com el doctor Albert Bonet o com l'abat Albareda, teníem Maial Miserax, que porta el Pontifici Institut de Música Sacra, un capellà menorquí que ja no hi és, però que hi era, l'Huguet, i bastants enemics, de més enllà de l'Ebre. Què va passar? Doncs va passar que, esclar, vam anar una mica a la intempèrie, i vam anar a Roma, i vam entrar en contacte primer amb els jesuïtes, amb la Gregoriana. Hi havia el pare Josep Maria Benítez, li vam demanar la possibilitat de la Universitat Gregoriana fer aquesta exposició. No va ser possible, no pas per voluntat del pare Benítez, sinó per voluntat del degà, que en aquells moments era un basc, però que incomprensiblement no va comprendre el que volíem fer, i va sortir amb aquella cantinela de que és que 17 comunitats autònomes el podrien sol·licitar. I per tant, esclar, ja vam acabar els torrons aquí i vam deixar córrer. Llavors vam pensar, bé, a veure quins catalans més hi ha per aquí. I mira, el rector de l'Opus Dei de la Universitat de la Santa Croce, Universitat de l'Opus Dei, es diu Clavell, que no Clavel com jo. Tothom ens van emparentar, els anti a Roma deien, claro, som primos y por esto se han ayudado. No som primos ni som res. El que passa és que Clavell sí que va entendre la idea, i jo crec que una mica per fidelitat al seu pare, que havia estat de la Lliga i un gran catalanista, va creure que tenia sentit la cosa. Llavors, a través del bracet d'en Clavell, vam entrar amb una altra, amb una personalitat que era ni més ni menys Claudio Maria Celli, que portava en aquells moments la Secretaria General del Patrimoni Artístic de la Santa Seu. Aquest senyor era un italià que entenia el tema de Catalunya, cosa no fàcil, pels italians, perquè estan tan il·lusionats amb la seva unificació de fa 150 anys, que quan hi ha algú que els hi diu alguna altra cosa, que els hi sona a separació o a Lliga Nord, que tenen tendència a barrejar-ho, es posen molt nerviosos. Celli no va ser d'aquests. Llavors vam topar una mica amb l'oficialitat espanyola al Vaticà, que era Martínez Somalo, cardenal, Pedro López Quintana, avui ambaixador al Canadà, i Vicente Juan, avui bisbe d'Eivissa. Celli, tots parlem, des d'aquí parlem de Roma. Roma, hi ha moltes Romes. Roma, Roma, Roma i Roma. I per tant vull dir que hi ha molts vaticans. Quan des de Catalunya parlem de Roma, ens fa, Roma ha dit, Roma... No, no, potser ha estat un monsenyor que té prou força que ha dit una cosa que ens ha apretat l'ull de poll. Però no vol dir que Roma sencera, és a dir, el Vaticà sencer, opini sobre determinada cosa. Vam comptar amb benediccions esplendoroses. El cardenal Pol Popart, que era el prefecte pel Pontifici Consell de la Cultura, que va assistir a la inauguració i que va formar part del Comitè d'Honor. L'arxiver, que tenia bon record del cardenal Albareda, que havia estat arxiver en el Vaticà i que, per tant, doncs, també va venir i ens va visitar un altre dia, que era el cardenal Jorge Mejía, un argentí. I després també vam comptar una mica amb el recolzament de l'Adrià Ricardi de la comunitat de Sant Egidi. Amb aquests suports van ser suficients també per fer el contrapunt, però jo crec que el que va, no calia un gran contrapunt, perquè Celli ho tenia molt clar. Primer, tenia clar que Espanya és una cosa i que Catalunya està a Espanya, però que té una realitat cultural específica i vivencial molt diversa. Jo crec que no podem parlar d'una allau de visitants, però sí que podem parlar d'un parell de milers, d'algunes escoles romanes que van visitar-nos, d'alguns professors d'universitat interessats en la cosa catalana,
que eren de filologia o, en fi, o tenien coneixement de la nostra cultura, i jo crec que va ser una exposició que va fer forat. Sobretot jo crec que va donar una visualització i va ser una bona eina pel que després vam acabar fent, que va ser una delegació del govern de la Generalitat a Roma. Carlos Abella, ambaixador, no va col·laborar, el govern espanyol tampoc, però sí que ens va dir que si obríem una delegació cultural i econòmica no hi tenien cap inconvenient. Però una delegació davant la Santa Seu, ni pensar-hi. Textual del secretari general d'Afers Exteriors d'aquell moment. Vam fer la inauguració, va venir l'ambaixador prop del Quirinal, va venir Carlos Abella a títol personal, va venir el cardenal Roger Echegaray, el cardenal Mejía i els que ja he dit abans i que no vull repetir. Jo crec, deia abans, que l'èxit potser més important ha estat aquest fet presencial a Roma, que abans hi havia estat en persones, però potser d'una manera forta, aportant una mica el nostre bagatge cultural del segle XX, no. Parèntesi, la va visitar Rocco Varela, també. El dia que hi havia l'escolania de Montserrat. I no volia entrar. I algú li va dir que no vaig ser jo, li va dir, està aquí, ha d'entrar. I va entrar. Llavors jo li vaig ensenyar l'exposició personalment. I quan vam arribar davant, continuem la línia de la xafarderia, quan vam arribar davant dels llibres del cardenal Martini, se'm gira i em diu, Martini també en escrivia en català. Jo li vaig respondre, no, Eminencia, Martini no escrivia en català, però estos són llibres religiosos en lengua catalana, traducidos o originales. Si su Eminencia se porta bien, sus cartas pastorales també seran traducidas. Jo, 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 es va posar a riure i vam continuar. Jo crec que vam generar també corrents de simpatia. I això també va anar bé perquè d'alguna manera ens va... aquesta fama que tenim de que som l'Holanda del Sud i que encara a vegades... i que aquests eclesiàstics que no ens ajudaven d'encuny espanyol tenen un especial interès de difondre, quan veuen realitats que... i esclar, estava ple de llibres de pietat l'exposició i de devocionaris i el que vulgueu. Quan veuen realitats de casa nostra, diuen, ah caram, xiquets potser no són tant com ens diuen. I això, el que va de bona fe, li cau la vena dels ulls. El que d'entrada té un partit pres, no li cau mai la vena dels ulls i continua pensant que som una colla de personatges no gaire agradables. Crec que va anar bé i jo m'alegro i em congratulo que la Fundació Joan Maragall i el Patronat de la Sagrada Família ara faci aquesta exposició. I desitjo que una mica hi hagi un fil conductor, perquè penso que les coses totes tenen una història, tenen una continuïtat. Jo crec que sent coses molt diferents i tenint una importància aquesta exposició de molta més rellevància de la que va tenir la nostra, perquè estic segur que la tindrà, l'avinguda del Papa a Barcelona doncs, va anar molt bé i d'alguna manera doncs, la Sagrada Família ja era en el mapa del món, però ara encara hi és més i per tant jo crec que es poden lligar moltes coses.